Des del 2015, a l'entrada en vigor de la llei de segona oportunitat, la coneguda llei de segona oportunitat, tinc el plaer de formar part d'un grup excepcionals de companys i companyes, difonent per tot l'estat espanyol aquesta formació necessària per l'aplicació d'aquesta pràctica. I ara venen reptes importants també en matèria concursal, com poden ser la nova transposició de la directiva europea, el reglament dels administradors concursals i també l'aparició d'aquest procediment de microempreses que tan difícil és i estem intentant solucionar. Tenim un moment important en aquests pròxims anys, que és l'aparició de la intel·ligència artificial. És un element transformador i jo crec que amb aquesta Junta tot això ens farà prendre bones decisions. Octavi Gràcia, advocat, economista, especialista en dret concursal. Va formar part des dels seus inicis del grup institucional de treball de la segona oportunitat. Liderarà a la nostra candidatura l'impuls i formació en l'àmbit concursal des de la seva expertesa. Serà el tresorer de la nostra candidatura.